Milla de Mar i anem a connectar en directe amb el Damià Llau, que ell és el gerent de turisme de la Milla de Mar. Damià, molt bon dia, com estàs? Molt bon dia, pues molt bé, la veritat és que molt animats, preparant ja la temporada turística i amb moltes ganes de rebre visitants i d'organitzar aquests esdeveniments que tenim ja aquí ben a prop. Una de les coses que més m'agrada de les Terres de l'Ebre i de l'Estret de Magallanes és que aquí sempre acabem parlant de gastronomia i una de les coses que venim a parlar ara amb tu és la diada de les jornades de fideus rossejats i la diada que s'ha preparat per este cap de setmana. Ara parlarem de les jornades, però primer anem a la diada, que és el primer que ens trobarem. Quan serà i on ha de vindre la gent per gaudir d'aquesta diada? La diada serà el diumenge 12 de juny al Port de Pescadors de la Milla de Mar. A partir de les 10 del matí, són diversos actes paral·lels. Per una banda hi ha el concurs gastronòmic, hi haurà 40 cuiners i cuineres de la Milla de Mar, cuinant un dels plats típics de la Milla, que són els fideus rossejats. I també hi haurà paral·lelament la degustació dels fideus a càrrec d'uns cuiners que posa l'organització, en aquest cas Turisme de la Milla de Mar. També hi haurà plats a degustar elaborats per la Cofraria de Pescadors Sant Pere de la Milla de Mar. I, paral·lelament, també tindrem una mostra de vins de la VO Terra Alta, 6 cellers de la VO Terra Alta, que crec que serà un atractiu molt important. Tot el cap de setmana, de fet, hi haurà activitats al port, preludi d'este, el colofó final serà la festa dels fideus rossejats, hi haurà una mostra de comerç local, hi haurà havaneres, hi haurà vermut electrònic, hi haurà una actuació, hi haurà concerts, animació, tot el cap de setmana hi haurà activitats i, com a colofó, el comença dia 12, a partir de les 10, i s'acaba cap allà a les 2 del migdia. Saps què? Una de les primeres coses que em va tocar gravar en aquesta tele quan jo vaig arribar va ser la vostra diada. Tinc molt bons records d'aquell dia perquè ràpidament em va oferir fideus rossejats, però volem parlar de les jornades que ja comencen este cap de setmana, de fet comencen avui dia 3 i que clouran el dia 12. Què ofereixen els restaurants, que entenc que aquestes jornades suposen un revulsiu econòmic perquè és l'excusa perfecta per a que la gent vingui a la Milla de Mar a gaudir d'aquests plats amb fideus? Sí, la veritat és que és un dels atractius. Afortunadament, a les Terres de l'Ebre tenim una gastronomia molt rica, molt variada, com el nostre paisatge. Jo crec que vivim, som afortunats de viure en aquest entorn, que vivim tan variat, i la gastronomia, en aquest cas, nostra, de la Milla de Mar, és la típica gastronomia marinera. Un dels plats és els fideus rossejats, i és una de les 4 jornades gastronòmiques que fem al cap de l'any. És l'última i abans de l'estiu, i són els fideus rossejats. Són 14 restaurants, tots de la Milla de Mar, amb 14 menús diferents. El plat central serien els fideus, però sempre hi ha entrants de peix de la Llotja, peix capturat per la flota pesquera de la Milla de Mar. Tots els menús maridats amb aquests vins, garnatxa blanca tan bons que tenim aquí al territori, de la VO Terra Alta. I en principi hi ha menús assequibles des de 20 euros fins a 40, amb tota classe de receptes. Els fideus, bàsicament, és la recepta tradicional, però hi ha alguns restaurants que afegeixen algun producte dins dels fideus, com pot ser sèpia, com pot ser porc, com pot ser gamba, com pot ser gavagant. Hi ha diferents opcions molt interessants. I a part de les jornades gastronòmiques que ocupen els plats dels restaurants per als menús, també hi ha preparada aquesta ruta de tapes de les quals a 3 euros i mig, si la gent compra i va fins a 5 establiments i aconsegueix el segell de 5 establiments, entra al sorteig d'unes entrades. Per a què són aquestes entrades, Damià? Bé, sí, són 13 bars que participen a la ruta de la tapa marinera, també és una de les 4 etapes que fem al llarg de l'any, i les persones, quan venen a l'oficina de turisme o quan van a qualsevol dels bars participants, reben una butlleta, un folleto, on està el plano de la Milla, ubicat els restaurants, els bars, en aquest cas, on estan les receptes, on estan amb una foto, i també tenen detrás això, no? Si emplenen aquesta butlleta amb 5 tampons diferents de 5 bars diferents i posen les seves dades i ho depositen a les vidrioletes que tenim a cada bar, entren al sorteig. Sortegem 2 menús gastronòmics per les properes jornades, que seran ja passat l'estiu, les jornades de la rossejat, i també sortejarem entre els votants de la tapa més votada, en aquest cas, 10 donatures dobles oferts pel grup del Fregó.
d'aquesta activitat, que és el tour-a-tour, que és banyar-se, nadar entre tonyins gegants aquí a les milles davant del port de la Milla de Mar. Aquest concurs, per una banda, després n'hi ha un altre, que és referent a les xarxes socials, per a que tothom arribi, perquè com més gent publiqui amb el hashtag, millor. El hashtag, recordem-lo, és hashtag fideurossejats22, per a que la gent pugui compartir les seves fotografies etiquetant a @turismeammellademar, eh? Sí, són els dos hashtags. La gent pot posar els hashtags que vulgui, però estos són obligatoris per participar. Hashtag oficial amb Milla de Mar i hashtag fideurossejats22. Entren totes les fotos fetes a partir d'avui fins al 14 de juny. Ruta de l'etapa, dels menús, de totes les activitats que es portaran a terme la setmana que ve, que també hi haurà activitats nàutiques amb descomptes i ofertes per les empreses que formen l'entitat o l'agrupació de la Milla de Mar Experience. Tot, qualsevol foto dins dels actes d'aquestes activitats entren al concurs, bueno, el sorteig en aquest cas, hi haurà un jurat que seleccionarà 4 fotos i la guanyadora sortirà de les votacions, dels likes a les xarxes socials, en aquest cas d'Instagram. I també guanyaran 2 menús dobles a les properes jornades del mes d'octubre de la Rossejat. I Damià, ja per anar acabant, que se'ns acaba el temps, però no vull acabar sense fer-te una última pregunta relacionada amb un altre acte que tindrà lloc demà a les 10 del matí, fer una presentació d'unes visites guiades a les fortificacions, que és un antic búnquer que hi ha a l'Ametlla de Mar. Explica'ns què és el que hi podrà veure la gent, quan seran aquestes visites guiades, si han d'apuntar, com funcionarà, quina és la dinàmica. Sí, situat a 2 quilòmetres al sud de l'Ametlla, a la costa, just hi ha una artilleria, un búnquer d'artilleria de la Guerra Civil. Era un búnquer edificat pel sector o pel bando republicà, com tots sabem, per protegir la costa hi ha búnquers d'aquestes característiques a tota la costa catalana. Com tots sabem, la invasió pues, no va ser per la costa, sinó va ser per l'interior. I es tracta d'un búnquer, és com un laberint soterrani, pràcticament intacte, s'ha restaurat, s'ha fet unes accions de museïtzació i el que podem fer és gaudir, saber la història, no? La relació entre aquells soldats que van viure allí durant la guerra, la relació amb els pescadors, la relació amb la Milla de Mar, hi haurà una exposició fotogràfica, hi haurà una recreació també amb gent vestida de l'època i després hi haurà una ponència i unes visites guiades, gratuïtes en aquest cas, i serà l'inici, el preludi de totes les visites guiades que començaran a partir del mes de juny i que es podran fer durant tot l'estiu. Per apuntar-se, només cal que truqueu a l'oficina de turisme o enviar-nos un e-mail al 97 45 64 77, i demà pues, a partir de les 10 del matí us esperem per a gaudir d'aquestes visites guiades gratuïtes. Doncs, Damià, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Déu-n'hi-do, història, gastronomia, experiències, paisatge i, sobretot, bon temps, que ens acompanyarà el temps també. Gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres per deixar-nos entrar a les cases dels vostres oients. Un plaer, com sempre, que vagi molt bé a l'inici d'aquestes jornades i l'acte de presentació de les fortificacions. Fins una altra.